Èxit total de participació en la tercera edició de la caminada popular organitzada per Aspercamp, l'associació Asperger TEA del Camp de Tarragona. Més de 700 persones van participar d'una activitat en què es va commemorar el Dia Internacional de la Malaltia, un nombre d'inscrits que va cobrir les places disponibles i que va fer que molts participants ho fessin sense dorsal, motiu pel qual des de l'organització es treballarà per ampliar el nombre de places en futures edicions. Just abans de començar a caminar, es va llegir el manifest del Dia Internacional de l'Asperger, on es va posar damunt la taula les necessitats de les persones afectades per la malaltia. Tot plegat va servir per fer visibles les problemàtiques a les que s'enfronten tant els malalts com les seves famílies. Els nois amb TEA del funcionament són els invisibles. Llavors, això, molta gent ho associa amb l'autisme i som un autisme però totalment diferent. Llavors, el que hem volgut és fer una caminada en la que s'expliqués les nostres necessitats i el que, bueno, per fer visible el col·lectiu, bàsicament.